Hola, bon dia. Em dic Elvira i aquí em presento a tots vosaltres, els amants del món del càmper. Estic aquí des de fa un temps, alguns ja m'heu anat llegint i seguint i vull donar-me a conèixer. Soc una gran amant de tot aquest sector des de fa molts anys, encara que ara estigui implicada més activament perquè vull tenir-ho com una alternativa laboral. Ja sabeu que el Covid ha tocat molt les economies de molta gent i a mi amb reduccions de jornada i tal, m'ha tocat també. I voldria compaginar tota aquesta part creativa que porto dins amb la meva passió per al càmping. Per això estic aquí i espero que us agradi. M'agradaria trobar el vostre feedback, saber què us agrada i què no de les publicacions que faig, què us agradaria que fes, quins articles voldríeu que portés amb els meus dissenys i col·laborar entre tots plegats, perquè sense vosaltres això no rodarà amb estil i és el meu desig. Ànims i seguim-nos en les xarxes. A veure, ara us vull parlar del tema de la llengua. El tema de la llengua és complexa, és molt complexa, hi ha moltes sensibilitats. El que sí us diré és que m'agradaria mantenir el sistema de les 3 llengües. El català perquè és la meva llengua materna, el castellà perquè és la llengua comuna a tot l'estat espanyol i part de l'estranger, i l'anglès perquè és la llengua universal. Ara m'estan aconsellant de triar una sola, tinc que fer diversos estudis del tema. Si puc i crec que és convenient, mantindré les 3 llengües. I no entraré en polèmiques de per què no ho fas així, per què no ho fas aixà, a les xarxes. Si algú protesta, intentaré contestar adequadament. Aquesta és la meva política i seguiré així. Moltes gràcies a tots. Bé, ara estic aquí, reduïda a la terrassa, com molts vosaltres, i em prenc un cafetó en aquest dia tan fantàstic, aquest sol tan meravellós, i desitjar-vos que rodeu amb molt d'estil, que disfruteu de la vida, que tot això passarà, que hem d'aprendre moltes lliçons i molt llargues de respecte a la natura, de reforçar les institucions sanitàries i, a part d'això, a viure, que són 2 dies, a somiar en les noves aventures.